Igualet, igualet com la del coll. Ho veus? Eh? Quins detalls. Veus? Mira, mira. Ara no la constipé, que primer li tinc que prendre les medides a la nòvia, que estic esperant-la. Però la nòvia no ve? I ja no sé què fer. No sé què fer allà. No sé què fer. No sé què fer. Xica, i no venen, eh? No venen. Quedem a hora. No venen. Sí? No, visa les nòvies. Què? No. Has vist a Juanita i a la filla o no? No he vist a ningú. Oi, però una goma. Sempre em passa el mateix. No he vist a ningú. Però com és possible? Mira, l'altre. Què? La dona granant i tu per aquí. Pues què tinc que fer? La meva dona, per l'amor de Déu, si sóc viudo jo, si sóc viudo, com tinc la dona? No, veure, viudo, jo estic aquí, que vaig a cosir. Te vols que te prengui les mides? Vine, carinyo. Vine. No, només a les dones. Ah, això per les dones. A les dones, sí. A veure, te llevaràs el bolset o no? Vine. Vine. Porta el bolset. Vine. Primer. Quanta roba necessito per les dones? Oi. A mi sempre m'agrada començar per lo fàcil. Que veu. Això. Oi, que bé. Mira, a veure, mirem, eh? Mirem. Oi. Xica! Ho has fet al revés, eh? Ah, jo dic allò que molt menuda, no? Jo això de la cinta. Gira la cinta! No, no, jo dic això no pot... A veure, espera't, és que no n'hi ha mar... Xica, no te gires cap allà, que ella té... Ai, sí, ara... Perquè jo vinc... No, no, és que tu no t'has donat compte? Tu no t'has donat compte? Estic ja ficat a la moda de fa dir. Fica la moda! Ai, m'he pensat que m'he dit que ficar la mà. Jo, escolta, esta dona, esta dona... Estàs ben arreglada, eh? Sí, però quanta roba li situa? Pues, home, pues jo, molts metros. A veure, ara que tot el que... No sé, xica, trobo que està carregada, a veure. Mira! Què vols? Que aquí... Curtet? Eh? Un mestre i me té que mirar la roba, xec! Està carregada de pit, esta xica. Està carregada de pit. Té tos, té tos, té tos. Té tos, a veure. Deixa'm. Xapo. Mira, ara arrima't, arrima't. Ojo, a veure, pues xica, pues quina cintureta, té una cintureta de xiqueta menudeta, mira, mira. Xica, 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 que si me graves. Qui te grava? Però qui grava? Qui te grava? Què és això de gravar? Que no queda gravar. Perdona, perdona, vostè sap a quin any està? Sí, home, clar. Aquí no graven res. No. Puja per amunt? Tens bossa o no tens bossa? Vine aquí. Vine aquí, no t'escapes, carinyo. Però mal que coneixo, eh? Sí, dona, jo també. I coneixes? Sí, no saps d'aquí dalt, no? No saps d'aquí. Molt bé. Estàs peus, m'has quedat. Parrot, no, jo no. No, no, és parrot. No, no. Parrot no és. Xica, ves en compte que en tants tramussos que això t'ha obert una mica la... Diu que s'ha obert. Home, mira, mira que se li ha obert, no? Sí. Això m'ho has gravat, aquí. Sí, mira! La gravació no existeix. Esta dona d'on ve? Porta una cosa i entre mig de les... Això què és? És la descarada. Sí, què és? Veniu! A veure, escolta'm, bé. Ja, ja ho veig, ja. Quedarà bé? Quedarà bé? El doblar, doblar. Però este no m'ho toques bo, eh? Molt bé. Este vols trucar-lo o no? Este no, perquè, home, que estàs deformada, trobo que no, no? Ah, però... Ah, per això, per això. L'altre! Ale! Té culet i tot? Ai, sí. Molt bé, eh? Trobo que tens ben la talla. Jo penso que en 2 metres de roba tindré suficient. Per fer-te la falda. Ai, la brusa tindré que vindre... Mira-les! Mira-les! Ara venim, ara venim, ara venim. Che, fa rato que estic esperant millor, eh? És que busquem el meu... El nòvio. El nòvio? Per... La xica...
som casa. Ja estem molt contents. Ah, doncs ja vindrem, ja vindrem. Que us vagi bé. No, això són gasos, eh? Sí, la xica és molt neta i molt honrada. Favor, és que tothom mal pensa, eh? Ho he d'anar explicant, ho he d'anar explicant. Ah, no, Rick, el poble se casa. Ja vindrem a la boda, Rick, que mos donareu. Ja ho veig. Estem tan contents. Que mos donareu. Ja veuràs quin vestit preciós, lo sastre. Ja veureu, ja. Vindeu a veure, no? La quarta, li compres una miqueta la quarta. Guardeu-me en un, a la boda. Ja passarem. Mami, se m'ha fet. Ai, fill meu, fill meu. Tu com tens germana, ben guapa i ben honrada. Casa la xica. Ah, com ho dius, mira. Del poble. Això són gasos. Sí, que ja gasos, gasos, són gasos. Sí, sí, home, sí, sí. Però què? No, no mal pense, dona. Demà no tindrà res. Ah, vale. Bé. Vale, per favor. És que la gent no s'ho creu. És que també la gent, tu, som molt de parla. Oi, oi, oi. Lo peor, lo peor, la gent. Anem a aquestes quatre, no els hem dit, no? Xiquets, xiquets. Si mos casa la xiquita? Si mos casa la xiquita? El home més ric del poble. Sí, ho has sentit? Sí, estic tan content. Però espero que no vos arriben les notícies dolentes, ja, que la gent inventa. Mira que guapa. Queda aquí. La gent inventa. Són gasos. Ara ja. Ara ja. No m'espero tant. Tira cap aquí. Era, tindrà bona mà, però paciència poca. Chica. Vale. Jo m'estic enfadant ja, eh? Ja està, ja venia. Home, ja va. Fa una hora que estic esperant jo aquí. Home. Han de donar la notícia. Això s'ha d'anunciar. Escolta, Juanita. Tu, aquí tindrem que fer alguna cosa. Home, per què? Mira, li vaig fer el maniquí a mida. La primera prova li anava bé. Li vaig tindre que treure la tela. T'has equivocat. Com que m'he equivocat? No veig el problema. Com, home, i com li entrarà això a vostè? Pues mira. Maria. Un meu detall és una miqueta d'aquí i li afegis d'aquí. I ja està. Ah, claro, tu, molt fàcil. Ja està. Vols començar a tallar tu, ja? Vols? Home, jo vols, no home, sé. Vols, home, quines coses. A veure, quines coses de ma filla és molt neta i molt honrada. Llavors, una miqueta més llarguet, i has de treure la boneta. No, a mi ja m'agrada així. Una miqueta més llarguet. No, no, a veure. La mare... Vale. Escolta, Juanita. Lo que me vas pagar ja no cobrís més, ja n'hi ha prou. Però ja pagaré. Mira, escolta, he fet el detallet, fixa't. T'agrada o no? Igual com el del collet, veus? Molt bé. Escolta, una coseta, que aquí m'hauria de ficar una miqueta de tu, perquè per la boda trobo que li quedaria més... Però dona, però mira, és que si no li fa una miqueta d'obertureta a la xiqueta, no. Marieta, qui és? En això què pagues? Tira. No sé, jo ho pago tot. Jo ja parlaré. Per això què voles? Mira, Maria, tu volies vestir blanc perquè en París, on tu actuaves de cantant o de vedet? Era cantant d'òpera la xiqueta, de les més bones de totes. D'òpera. Per això va vindre el Can d'Aire. Doncs bueno, he parlat amb Madan Arsú i m'ha enviat els models aquestes, perquè, clar, aquí no s'estilava això d'anar de curt en aquesta època, o si no, mira com van totes, mira com van totes llargues, però que borrites això. Mira, estan allí, saps què he descobert? En París?
que fan bragueta! Mira! En botons! Molt bé! En botons! Ja no fa falta queixar-me allò dels pantalons per treure, no, no! Tu i jo ja parlarem, ja parlarem. Te vols casar amb mi? Mira com està! No! Mira! No! Que no! Trobo que m'ha errat. Passa res. Després tornaré, que trobo que estan molt liats i no em fa cas. Porta't! Ja vaig a abraçar-la. La meva nòvia. De Manila! De Manila, mira. Aquí no, que hi ha gent. Hi ha gent. No, aquí no. Aquí no, que hi ha gent. Mira. Marieta, te vols casar amb mi? Sí o no? Pues... M'ho he de pensar. Molt de rato? Una miqueta. Si tu penses molt de rato, m'adormiràs. Va, pues no. No? No. Vaja. Ramona! I la més prenyada també. Sí, són gasos! Això no és veritat, eh? Això no és veritat. La meva xiqueta és molt neta i molt honrada. Senyora sogra, i tant que sí que ho és. Jo dono fe de que és honrada, casta, pura, neta, polida, amable, ja està, ja. Simpàtica, carinyosa... Estem tan contents, sí. Estem tan contents si casa el nostre xic, l'orit sí. Del poble. I amable, mira. Mira. Trobes que li fa falta més llargada? Escolta, escolta, ja està bé, que no tenim que ser totes com tu tan llargues, no es vol ensenyar una miqueta, no? A veure, sí. Som castes, som gent del poble, som gent amb postines, som fines. Escolta, Pepet, no fem el número ara. Home, algo d'oloreta sí que he sentit, no? Però no sé, més que oloreta de gasos, fa oloreta d'alcohol. No, és molt bon xiquet. He deixat la beguda ja, ja no bec ni res. No has begut? No bec mai. Aigua. Sí, escolta. La mistela ja no la toco. No la toco tant. Sec. No la toco tant. Mira, a veure. Prova-li. Amb el vestit no l'hi puc provar perquè està claríssim. Mira. T'has equivocat de mires, t'has equivocat de mires i ara no l'hi pot provar. Jo, mira, he perdut l'arma. Mare, jo miro aquí en fal i tot, i jo això, mira, 85 tenia. Tenia, perquè te vas equivocar, se va equivocar les mides. Era, me dices que l'agafe, la toco una miqueta. A veure, a veure. 102! Però com ho puc fer això, dona? Com ho puc fer això? Però a veure, senyora. Senyora. He perdut una botella. I quan tenia? El mateix cara. 80. La xiquita és gordita. Per l'amor de Déu. Per l'amor de Déu. Mira. Ho arreglem d'alguna manera o què, això? Bueno. Si tu vols, se pot arreglar d'alguna manera. Perquè trobo que a ta filla no li prova bé, però si vols que entrem ahí dins i te'l provo a tu... Pues vinga, anem, perquè, claro... Però escolta, escolta, un moment. La xiqueta aquí se queda amb la germana, no? Queda la germanita un ratet? Sí, nosaltres anem a parlar. Sí, doncs et porta't a la menuda, que ja va bé, tindrà un farol. No vos preocupeu, que d'ací 4 dies la mare també tindrà aires. Hem de parlar de coses. Perquè eres de coses. Thank you.